Aquest apartament no indica quants metres quadrats té la casa, però sí que indica que la terrassa mesura 14 metres. 14 metres seria una línia recta on no seria habitable. Llavors, per ficar-ho correcte serien 14 metres quadrats. En canvi, aquest, que és un apartament també, està ben ficat perquè fica que el pis mesura 35 metres quadrats i és habitable, té la superfície i es pot calcular l'àrea.